I això és el que som. Gràcies. Que no en sent ningú, no? Vale. Bueno, m'han fet que tenim un pati amb una càmera i m'han dit que parlés 12 minuts. I no m'han dit de què. Suposo que en teoria hauria de parlar d'art, però que no sé què és l'art. O sigui, jo crec que naixem amb art, els nens, tothom, tots. Tampoc m'he fet el guió, ja no ho veu. Res, jo vull parlar de les persones. Les persones... M'hauria de fer un guió. Hola, càmera. Suposo que tots l'encarregarà de transmetre les meves paraules a les persones que suposo que m'esteu escoltant. Espero que aneu tots de triqui, com a mínim o alguna cosa, perquè igual m'enteneu, perquè jo no entenc res. Deia millor que l'art més elevat o la manera d'entendre l'art era la poesia. Jo crec que la poesia és la manera més sincera que tenim de parlar, i és molt trist, perquè una cosa tan minoritària com la poesia és l'únic, o l'art és l'únic que en el fons encara res, talla-ho tot, que se m'ha fet. Ja. Joder. Començo. Hola, càmera. Tu parles amb les persones, no? Hola? Doncs... Digue-li a les persones. Persones, jo vull dir. El més important d'aquest món i el més difícil és ser el mateix. No sentir-se culpable de ser qui és un. Jo m'he sentit tota la vida culpable. De petit perquè no jugava a futbol. Com que no jugava a futbol i anava a la sèrie, érem 3 només. I ens anàvem a tirar escopits i jugava a tirar escopits. No guanyava tampoc. Després, no sé, m'ha agradat el que m'ha anat tirant sobre aquesta societat. Fa 25 anys que em medico psiquiàtricament, no em medico, vull dir, em droguen. He vist la psiquiatria per les dues bandes, perquè havia treballat de monitor també. I després he vist tota l'altra banda, perquè en certa manera no he estat ingressat del tot, però vaig estar ingressat de dia, amb un psiquiàtric. I el que m'he donat és que el que en diem bojos no són bojos, són gent sincera. I per això estan tancats, per això estan drogats, per això els impedeix tant, perquè hi ha una hipocresia general en aquesta societat, però no és una hipocresia feta amb manet, és una hipocresia feta amb por. O sigui, la gent té por a mostrar-se tal com és. Per què les encaixem? Perquè hi ha s'ha de seguir hem de ser ovelles, tots tan iguals. Que res, que vull sortir escalf a mi mateix. Ja, jo crec que ja és bueno. Vull dir, no està permès que ningú sigui ell mateix. I on la gent s'ha de ficar màscares, però no se les fica per algú. Si no està fet com un bocaïc amb bona gent. La gent es fica màscares perquè no té més remei, és sobreviure. Però la puta és que jo
ser duro de màscares llavors, no sé mentides. De manera que el que faig és acabar tancat a casa. O amagat pels boscos. Enviem a les persones, per por. Però és el que m'estim més del món. A vosaltres, a les persones, és el que m'estim més del món. És el que més necessito, també. Però em sento tan polut per acostar-me a vosaltres i ser jo. I com que no tinc màscara, no me'l puc ficar. Per això pinto, m'escric, faig fotos. Suposo que en el fons tot és voler-me comunicar amb vosaltres. Perquè jo no vull haver passat per la vida sense estar amb vosaltres. I és una putada que la psiquiatria, la societat, totes les policies que hi ha, totes les lleis, totes les normes, tots els costums, totes les tradicions, totes les xorrades. No sé, la paraula que més sent un nen és no. No, no, tot el que no facis, no moguis, no sé què, no. No anem bé. O sigui... Vaja. Soc una espècie de martinat, orgullós, perquè la veritat pot ser una ovella no. Però orgullós, però... emprenyat. I acollonit per el que estan fent els nens que venen. Que ja se'ls diu, no, això és patètica, no? Sí, perquè no ens ensenyen a viure, a relacionar-nos, com acostar-se a l'altre, com comunicar-se. Per què no ens ensenyen coses que serveixin? Perquè volen ser mates, història. No, la història va ser l'Oliver, els llibres. Té una necessitat molt malalt. Quan vaig començar a medicar-me als 19 anys, era com una cosa, en tinc 44, o sigui, com fa 25, 26, no sé. Va ser perquè m'han pillat de l'espai per fer els eclus de cop i tal, però seria mort un amic meu, de cop. Jo crec que simplement era un amic. Bueno, poder necessitar parlar amb algú, comunicar-me de veritat. Però em van atribular les pastilles. I què fan les pastilles? Sí, potser les primeres et tranquil·litzen, però et roben tota la puta força que costa i tu per lluitar per anar per la vida. Les pastilles són camises de força. Ningú sap què col·leccionar aquestes merdes. Ningú ha vist la serotonina. La biologia fa 40 anys que tot el que ens està dient la psiquiatria no ho pot demostrar, o sigui, no han dit res. És que no és una ciència, és que és tot mentida. Tinc 200 diagnòstics. M'han canviat la medicació 5.000 vegades. Suposo que és l'única història de la meva vida. Llavors, el que és d'art, el que entenc a parar, no ho donaria, si totes les històries, és un negoci, no? Tot el que toca l'home és una cosa que acaba per un punt, no? Al final, el negoci, sempre són els diners pel mig, no? Però l'art, que jo entenc com a art original, primigeni, el que portem a dins, és la comunicació, la relació entre uns i els altres. I en certa manera jo si puc acabar crear m'ha salvat, sí. També et tanca. Però l'art pot molt més que la psiquiatria.
que és l'únic que... Sí, potser és l'únic que li queda a l'ésser humà. D'ésser humà, l'art. I no sé com explico. Que els estimo molt, a les persones. I que, bueno, m'estic aprenent també. Ara feia menys mesos que no em relacionava amb ningú. No, ja no estic relacionant amb la càmera, però de fet no és una càmera, és un mòbil. Digueu-ho tot, no tingueu por, perquè tots som iguals. Tots tenim por. Pots començar a ser absurdes, vergonyes. No sé, ens estan fent creure que som una merda tots. No ens estimem a nosaltres mateixos tampoc. Però és que tothom ens està dient el mateix que diuen els nens. No toquis, no facis, no siguis. Hem de desobeir tot això. Perquè jo vaig començar a dir, no, no, però és que els nens ara aprenen retelling, o sigui, els donen fetes als nens. Un nen que es mou inventa una malaltia i el mediquen. Tots els nens que han pres amfetamines resultades, clar, per una malaltia que a més el va inventar abans de morir se va dir que no existia. No, sí que té el seu DSM i se la segueix medicant a tots. Tots aquests nens acaben... És molt bo mirar als Estats Units el que està passant, perquè en aquests temes, com que estan tan parats, sempre van 10 anys adelantats, no?, amb pares. I tots els nens que han començat amb medicats així, és lògic, o sigui, és com si prenen amfetamines tota la vida, a partir de que els grans són descobrint abans. No sé, que no us cregueu la gent en bates, en títols. No, des aquí. I si he de dir que és l'art? L'art és el que fa la Patti Smith. Això és l'art. La hòstia. I ja està, no sé. Doncs aquí, jo diria que fa molt més de 12 minuts. Tinc la sensació que no dic res, però... Vaig pensar en preparar-me. Mentida, vaig pensar en preparar-me i vaig pensar, això la gent s'ho prepara. Sí, jo no. Jo és que patia perquè venia aquí que hi havia gent. I no tenia un repetiment, no em feia això, em feia patir la gent. Imagina't que són l'hòstia, que sou l'hòstia, és que és molt fort perquè és una merda que el que més t'estimis és el que més et costa acostar-t'hi. I aquest és el meu repte, suposo. Per mi, suposo que l'art serà arribar o tornar, no, arribar, acostar-me a la gent, a vosaltres, així, tal com sóc. Jo em sento molt patètic, però és igual. Que sigui una tortuga o un violí o una garrapata. Soc el que soc, o sigui, he d'acceptar el que soc i no amagar-me a mi. També crec que és una de trair la natura. Una flor no s'amaga, un arbre no s'amaga, un pomer no s'amaga de fer pomes. No s'esforça un pomer a fer peres. Un pomer és un pomer, ho accepta i fa una cosa. Jo, mira, jo faig, no sé, olives sulfurescents o... No sé què faig, és que potser ni floreixo. Faig cogolls, jo vaig fer cogolls, sí.
sempre és una merda per les persones subversives. I és que crec que al final m'hauré de fer un tatu que sigui això, no? Les persones subversives, però no per mi, perquè és que repeteixo tant aquesta frase. No ho sé. La vida és difícil. I no pot ser ara. Vull dir, no és que haguem inventat l'art perquè la vida sigui difícil. És que un nen quan neixes, el que de vida és sinestèsia. És un poeta, és una metàfora total. O sigui, la sinestèsia és que tu pots escoltar un color a la llum. Això tots els nens durant un any ho som. Però clar, els adults, que també eren nens, em roben tota aquesta poesia. Em roben perquè els van robar ells, o sigui, jo no estic posant a ningú, vull dir, és tota una cadena d'errors. Sí que hi ha fills de puta, sí, però no són tants. Passa que si són gent molt més espatllada que acabarà en un lloc, amb més poder, i aquests són els que manen tot. Però nosaltres no sabem el poder que tenim. Si faréssim un dia tots els aparells elèctrics, un dia, cau tot. Però, clar, som molts humans, la veritat és que ficar-nos d'acord ho veig una mica negre. Però segueixo creient. Crec que estem en un canvi d'era. Crec que s'estan dividint les persones en dos tipus. Entre cometes més espirituals i entre cometes més gilipolles, més ovelles, més... Jo m'agradaria que hi tots més cap al cantó espirituals. O dels que volem ser un. Els que creiem en l'amor, en la poesia, en les persones. Els que perdonem, els que no jutgem. Perquè jutjar ja... Els que no competim, sisplau, no competim més, que ens estem fent mal. Col·laborar. Fer coses junts. Això l'amor. I bueno, suposo que no és que això sigui tot, serviria de 4 dies però seguiria sense res. O sigui que ho estic. I ja està. Això, us estimo molt. I ja està. Ja estàs? Sí. Perfecte. Molt bé, fantàstic. Fantàstic. No, ja està molt bé.